No sé com pot anar aquesta camiseta. Reina, no. Ei, tenim que pensar en la festa. Tio, és de veres, no? Te'n recordes l'any passat? Però si pot ser molt divertit. Que no, que jo no em volia fer l'extraterrestre. Ei, però per què sempre esteu discutint? No hi haurà manera de ficar-se d'acord, ni per una absurda festa de disfresses. I si cada un va com vol? Van quedar que aniríem tots iguals. Ja ho tinc, de vampirs com el de Crepúscul. D'acord, només era una idea. Pues jo conec alguns que se van disfressar de pa i xoriç. No pot ser. Sí, jo també els conec. Ui, havia quedat en la física per a que m'explicara un exercici. Però pensa en la festa de disfresses, eh? Sí, pensaré, però jo vol anar a l'extraterrestre. Hola? Hola. Què fas tu així? On està Blanca? No ho sé. Ei, Blanca, t'has plat les classes? On t'has ficat? D'acord, tia, tu guanyes, si vols anar als extraterrestres. Ei, que no espera tant. Heu vist? Però jo què li he fet? Què li passa a Blanca? Que és una idiota? No, alguna cosa li ha passat. No està normal. Haurà anat a l'Elvària. Això serà. No, no és això. Alguna cosa li ha passat al laboratori? Trobar-se en la física ja és prou per quedar així. Potser sí que té raó que li ha passat alguna cosa. Després parlaré amb ella. A veure què t'explica. Ei, què t'ha dit? Carla? Vinga, va, comencem. Ai, que xiqueta. El que està clar és que hem de fer alguna cosa. Jo ja ho he dit, tenen la seva cara. Són com elles, però no són elles. Clar, dir-ho als professors. Però no veus que Blanca fa per a picar-me? Clar, i Carla per què ho fa? Perquè són amigues, no ho veus? S'hauran posat d'acord? Jo no ho veig tan clar, eh?
Ei, Fran, has vist la nova? Està que se n'és de bona, Què dius? Fran, et passa alguna cosa? Jo m'esperaria, és que... Espereu. Què passa, Miguel? És Fran. Està molt estrany. No parla. I té una cara... Jo no aguante més, me'n vaig a dir-ho a algú. No, serà millor esperar. Estàs fent estes comèdia? Vols dir? Frank també? Ja no ho tinc tan clar, Acabem de veure Frank i no ens ho han ni mirat. Tampoc és precís que us miri a totes hores. El problema no és que no us mirara, sinó els seus ulls. Però què li passa als seus ulls? Brillen d'una forma rara. Bé, esperem-nos al final del matí, es reunim els tres i ho aclarim tot. No he eixit, cap d'ahir no he eixit. Celia tampoc ha eixit. Ui, ja m'estic ficant nerviosa. Ei, que l'autobús se'n van! Jo me'n vaig a buscar-lo. Però què t'estàs tornant boja? Xa, telefonaré a casa i que vinguin a per mi. Anirem bé ja. Però perdreu l'autobús? Ja mos apanyarem. Cèlia, hi ha algú? Què ha sigut això? No ho sé. Blanca? Carla? Frank? Cèlia? Cèlia? Corre. No se pot! Com que no se pot? Aparta! Hola? Ajudeu-me! Ivan? Ivan? Tu seràs la pròxima. Algun inconvenient en que es disfracen d'extraterrestres? Cap ni un. No, perquè ja ho som.